I l'Audiència de Palmas ha celebrat la tercera jornada del judici per l'incendi de la Serra. Els tècnics del Departament d'Emergències, que varen ser al capdavant del dispositiu, han recordat que s'hagueren de desallotjar 700 residents del municipi d'Estellencs i més de 750 d'altres zones de la Serra. D'altra banda, dos amics de l'acusat, que varen compartir amb ell una torrada just el dia abans de l'incendi, han dit que ho varen fer de manera segura i que quan se n'anaren no hi havia ni fum ni brases.